Centre Cultural. L'existència del Centre Cultural Mario Silvestre constata la singularitat d'Alcoi, ja que és singular el fet que en 1884 es decidiera situar una oficina del Banc d'Espanya en una ciutat que no era capital de província. Va ser la necessitat de disposar de moneda per al pagament setmanal dels salaris dels treballadors allò que va propiciar la seva ubicació a Alcoi. L'any 1927 es va construir aquest edifici neoclàssic amb grans i imponents columnes i frontons generosament decorats. En l'actualitat és la Casa de Cultura i acull la biblioteca i l'arxiu municipals. El centre va rebre el nom de Mario Silvestre en memòria d'aquest gran home de teatre alcoià. L'edifici disposa de sales d'exposicions i d'un xicotet teatre ben dotat per a representacions escèniques de format xicotet i mitjà. Està situat al començament de l'Avinguda del País Valencià, una àmplia avinguda jalonada d'interessants edificis d'estil modernista i d'influència historicista i neomedieval, en els quals abunden motius ornamentals que pertanyen a corrents diferents, com ara Secession, Art Nouveau, regionalista o neoplateresc, entre altres. Aquesta avinguda condueix al pont de Maria Cristina i al llarg del seu recorregut es mostra com a teló de fons la Serra del Carrascal, el Parc Natural de la Font Roja.